Aquest passat divendres 30 de març, el pavelló poliesportiu municipal de Premià de Dalt obria les seves portes per acollir un dels esdeveniments més esperats pels més joves del municipi, el Divertit, un festival de la infància i la joventut que ha omplert 3 tardes de Setmana Santa d'activitats amb un objectiu clar. Aquest festival es munta per als nens que es queden a Setmana Santa al poble, tinguin algun entreteniment per ells, i a més és un espai familiar on poden venir amb la família, poden prendre alguna cosa i amb un preu simbòlic pels nens. La resposta de la gent va ser boníssima i és que tant els veïns i veïnes del poble, acompanyats dels més petits de la casa, com d'altres que s'apropaven des dels municipis propers, van omplir les instal·lacions. Un 10. Molt xulo. La veritat és que estava buscant una cosa per la nena, no soc de Premià, soc de Mataró, i buscant, mira, he vist això, dic, anem a veure què tal. I hem vingut avui el primer dia i la veritat que està molt bé organitzat. Fins i tot dissabte, amb els problemes meteorològics que hi van haver-hi, la gent no es va quedar a casa. L'organització, per precaució, va decidir no obrir les activitats a l'aire lliure, però això no va ser cap inconvenient. Estem molt contents perquè això, clar, depèn del temps que facin la gent, que se'n vagin més a fora o es quedin més aquí, en el municipi, però també venen gent de fora del municipi de Premià de Dalt, i en veritat que veiem cares noves d'ahir que no hi havíem vingut tal, i bé, estem gaudint. Com el propi nom del festival indica, tothom va poder divertir-se, des dels més petits fins als mateixos pares, que van poder recuperar per unes hores el seu esperit de nen. L'únic problema de tot plegat era triar quin inflable o quina activitat fer. No, ya he venido bastantes veces, porque me gusta y me divierte, por eso se llama divertir. No, he venido bastantes, porque esto me entretiene y me lo paso muy bien. Y 10. 1, 2, 3. El darrer dia d'aquest festival no podia ser menys i la tarda va estar plena de grans activitats. Infables, un tren pels més menuts, un parc infantil, activitats per pintar-se les cares i el gran triomfador, un fotomatón solidari, on la gent podia fer-se 2 fotos per tan sols 1 quilogram d'aliments o 1 euro, que es destinava íntegrament al banc d'aliments. A més, el mateix diumenge, però al matí, com és tradició, els veïns també van poder gaudir d'un dels concerts més esperats, el de Caramelles, protagonitzat per la coral Primiliana de veus femenines i amb la Rosa dirigint aquestes magnífiques veus, i és que els assistents a la sala de plens de l'Ajuntament van poder passar una grandíssima estona. Consolem caramelles i cantem pràcticament per al poble. També sortim de vegades, també, no? Però treballem, la gent no, això no s'ho imagina. A través de la música catalana, aquesta coral, que porta més de 30 anys realitzant aquesta funció, va connectar a la perfecció amb el públic assistent, que va acabar cantant dempeus el cant de la senyera abans d'ovacionar a les grans protagonistes. A més, des de l'Ajuntament es va agrair aquesta gran feina i es va regalar un obsequi a tots els integrants del grup que durant una hora van emocionar i divertir els veïns de Premià de Dalt.